Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. Sergio Gor i Enric Busó. La Sotana, el que diem, va a missa. Bona nit, bona nit, bona nit Barcelona, bona nit Catalunya. Són les 10 i 1 minut de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports. És a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! Luis Enrique! Encetem aquest any 2021 seguint la ronda de precandidats a la presidència del Barça. Avui ens visita Joan Laporta. Abans de començar, m'agradaria fer un petit parèntesi avui que el tinc aquí, que li puc dir a la cara, li vull donar les gràcies a Joan Laporta per fer-me l'adolescent més feliç del món, per construir el millor equip de la història, per posar Josep Guardiola a la banqueta blaugrana, per ser envejats per tothom i, sobretot, per no demanar ni permís ni perdó per fer les coses. Si el micròfon m'ho permetés, em posaria dempeus i recordaríem junts tots aquells moments. Obviaríem una mica dos anys de mandat, però una vegada més li vull donar les gràcies. Tanco el parèntesi i avui tindrem una hora per descobrir si es pot viure del passat, si darrere d'aquest gran home hi ha algun projecte vàlid per ressuscitar el Barça i descobrir una mica més les intencions de Laporta si és president el dia 24 de gener. Per anar desgranant el programa de l'expresident avui, com cada dilluns, m'acompanyen les tres persones que en una altra època haurien estat a Llinars del Vallès donant-ho tot, però els hi han passat els anys per sobre i no es mouen del sofà si no és estrictament necessari. Cuideu-vos, acordeu-vos el cinturó, agafeu-vos la cadira, poseu-vos còmodes i gaudiu, perquè comença una hora que desitjaríeu que en fossin 24. Bona nit, Joan Laporta. Bona nit. Com estàs? Bé. Puc dir Jan? Tothom et diu Jan? Com prefereixis. No et molesta una mica que gent que no et coneix et digui Jan? Va, tant se val. Fas cara de son? Sí? Sí. Doncs estic força despert. Sí? Sí, sí. Vale. Vale, començo fent una mica de radiografia, et faig pregunta, resposta curta i després entrem a tertúlia. Deu ser l'edat. Potser és l'edat. Mira, doncs començo preguntant quina edat tens. 58. 58. Professió? Advocat. Estat civil? Separat. Lloc de residència? De fet, Barcelona. Metres quadrats que fa casa teva? 200 i pico. Segona residència a? A Segaró. Mascotes? Ara un gos, des de fa una setmana. Com es diu? Com es diu? Bos. Bos? Bos. Com el Bruce Springsteen. Formació acadèmica? Soc advocat, licenciat en dret i advocat. Localitat al Camp Nou? La Boca 229, fila 11, número 20. A quina edat vas perdre la virginitat? Força aviat. Quina? Estem fent més o menys una classificació. Els 13. Vas arribar a tenir virginitat? O vas néixer follat? Vas follar la comadrona? Per favor. Vale, bastant aviat. Fa molt de temps. Vale. Canapé preferit, allò que diguis. Aquest canapé, si hi és, l'he d'agafar segur. A mi m'agrada l'entrepà de pa amb tomàquet amb pernil. Molt bé. Restaurant preferit? Molts. No feu dir un perquè tinc molts amics. Altres, eh? Sí, és que tots m'agraden. A mi m'agrada tot tipus de menjar. L'altre dia deia amb una amiga, escolta, no hi ha res que no m'agradi. T'agrada tot, eh? No hi ha un ingredient que... Sí, digue'm alguna cosa que a tu no t'agrada. Deu agradar tot el que menges, perquè plat de patata amb bledes, també. És boníssim un plat de patata amb bledes. Jo crec que no el toca. Però vull dir... T'agrada la verdura, Joan? Sí. Vale, doncs seguim. Relació amb la cocaïna? Cap ni una. Marca de calçotets que sovint utilitzes, la més utilitzada? Calvin Klein i el Boss. I el Boss, com el gos. I què hi tens a la tauleta de nit, per acabar? Ara tinc un llibre i generalment sempre tinc un lloc on deixo les claus. Doncs abans de començar la tertúlia, el Joel té uns versos dedicats només per tu. Ei, Joan Laporta, anem ràpid al que importa. Encara dones la mà forta? Encara tens sang a la horta per agafar una entitat somorta i amb tot el que comporta,
treure-la d'aquesta vida torta, enfrontant-te amb qui no et suporta, passant comptes amb els mafiosos que gairebé l'han morta, perquè gairebé l'han morta, Joan, gairebé l'han morta. És que encara sembla que no importa, passar comptes no importa, em sembla que em deixes amb la polla torta. Què ha passat aquí, Joan Laporta? I no em parlis del Madrid, que no m'importa, i no em ploris pel bar, que no em conforta. En nom de molts, sóc jo qui t'exhorta. Encara ets dels nostres amb tot el que comporta? Encara ets tu, Joan Laporta? Ben trobat i ben trimat. Sí, bueno, hi ha una web... El programa paraules que acaben, preferit. El teu programa preferit. Morta. Vinga, vale. A morta. Vale, va, ara ja comencem. Ara ja sí, ja t'hem fet una miqueta de llonsis. Començo en directe la gran pregunta que crec que es fa la gent. En la teva proposta hi ha més nostàlgia que projecte? Pot ser que hagis venut una mica això? La meva proposta és plena de programa, de propostes i de projecte. I de present immediat i... Però ha semblat una mica que tiraves una miqueta del record. Home, perquè tinc l'experiència d'haver-ho fet i, per tant, doncs, el que ha sortit bé s'ha de... Seria de tontos no jugar una cosa que ets l'únic que la té. Seria... I ets el mateix? Ets el mateix que va ser el millor president de la història del Barça? A veure, el millor president és el Gamper. No, home, no. Per mi, sí. El que passa que jo ara tinc l'experiència que cal, estic més preparat i... Però ets el mateix o és que... Tinc la mateixa determinació. Veig que vas una mica en freno, eh? No, tinc la mateixa determinació. 58 anys. Si no, escolta, vés allà a passejar per Passeig de l'Havana i cantonada Calle Santiago Bernabéu i veuràs que ja doncs, marquem el perfil de la nostra candidatura. I per què la poses a Madrid, la pancarta, Joan? Home, perquè era el lloc més adequat, com sabeu que està territorialitzada a les seus, hi ha una seu a Madrid i aquí volíem doncs, marcar perfil. No, va ser una jugada... Entenc. Tu quan ho vas veure? Quan t'ho van proposar? Qui t'ho va proposar? Ah, perquè t'ho van proposar. M'ho proposa el cap de campanya, li havíem dit, escolta, hem de penjar alguna lona. I ens ve, escolta, he trobat un edifici a Madrid. I, doncs endavant. Em van posar, doncs, molt ben trobat pel cap de campanya, que és molt bo. No. I tot l'equip de campanya. Estic content perquè tinc un equip de campanya que ho està fent molt, molt bé i en fi, sento molt segur i molt còmode. I quartos, eh? Quartos, perquè a TV3 no paro de veure, tio, els anuncis allà. Home, tenim un pressupost de campanya. Tens un pressupost. Que ens el paguem. Què sabries? L'anunci està gravat amb un mòbil. I aleshores el que va dir... Què va passar? Què va passar? El que va dir el cap de campanya va ser van trobar una frase, però que jo la vaig trobar tova. Sí. Per això quan em diuen, escolta, que... No, la determinació és la mateixa. Quina era la frase? La frase era... Tu em volies ficar una altra? No. Ah, això primer et van proposar una. A mi em proposen una frase i em diuen... Un gran equipo ha de tener el mejor rival. I jo dic, jo al Madrid no li dic gran equipo. I aleshores dic, escolta, saps què? Ganes de volver a veros. I me la van comprar. Per tant, la frase és teva, la idea és la... Sí. I tu, apel·lant una mica a aquesta madriditis... Això és barcelonitis. Però si no fos madriditis no la posaries a Madrid, Joan. No em diguis que és pels vots de la gent de Madrid. Això és barcelonitis, és per intentar recuperar l'autoestima, que és un dels motius que a mi em porten a presentar-me. I la nostra recuperar autoestima... Recuperar l'alegria pel Barcelona. Però la nostra autoestima es construeix envers el Madrid. No, la nostra autoestima es construeix amb actes que ens reafirmen com a barcelonistes i que recorden una època daurada que volem que torni. I és la manera que hem tingut doncs, més il·lustrativa i millor, i em sembla que ha tingut doncs, una gran acceptació a tot el barcelonisme, llevat d'alguns que és respectable. Tu quan ho vas veure la lona allà, vas fer un somriure i vas dir... Crec que l'hem clavat. Em va agradar molt, era impactant, perquè a més vam arribar i vam passar per davant d'un estadi on hem tingut doncs, tardes i nits de molts èxits. Per favor. I aleshores veure allò, dius, caram. Impressiona. Vols unir el barcelonisme, vale? Això és molt maco, jo hi estic totalment en contra, ja t'ho dic des d'ara, el barcelonisme no es pot unir per res. Per què vols retrobar-te amb Sandro Rossell? A veure, la unió del barcelonisme és necessària en moments de màxima dificultat i un president el que ha de promoure és la unitat del barcelonisme. Per què? Una altra cosa és l'unitarisme, eh? Però jo no participo de l'unitarisme. Ara, la unió del barcelonisme, sí, a partir de que un guanyi i marqui una línia a seguir, doncs tots a remar en la mateixa direcció. Amb el Sandro el que he fet és reprendre la relació personal i està en procés de normalitzar-se. Però aquesta gent t'han putejat molt. Sí. D'on surt aquesta magnanimitat? Doncs, mira, són maneres de ser. Jo no sóc ni rancuniós, ni tinc ganes, doncs,
però jo... revenja, i a més a més vas aprenent també de les coses que passen, no? Ja, I aquí va haver-hi una cosa. Governar el Barça des de la rancúnia o des de les ganes de desprestigi el que s'ha fet és una equivocació, perquè després pagues les conseqüències. Nosaltres ens ha costat, doncs, 7 anys de la nostra vida suportar una situació que no era agradable, però escolta, passem pàgina, mirem endavant. La vida, jo ho trec, la vida ho trec. Et deu diners, Sant Rosell, o alguna cosa així? Que... No. De la comissió de venda de Ronaldinho que et va proposar quan no es va fer al final. Jo ho trauria de la cosa personal i de la rancúnia. Em sembla molt bé i molt lícit i molt legítim que tu, com a president o com a candidat en aquest cas, vulguis passar pàgina i tal. Jo, que no tinc cap mena d'enfrontament, sinó que no sóc ni soci, sinó que sóc un aficionat, no em fa por pel fet de que tu et putegessin, que em sap greu i crec que no us haurien d'haver fet a tu, ni encara menys a la gent de la teva candidatura, que si cap encara tenia menys culpa. Però el que passa és que són els dolents. O sigui, el tema... Quan tu firmes... És que són els dolents. Quan firmes un armistici de la Guerra Civil contra els dolents, has perdut la guerra. Saps què et vull dir? A veure, jo et diria que és més fàcil fer la guerra que la pau. En aquest sentit, tots participem en un sentiment, que és el barcelonista. I també... No t'ho creus, això? Sí, clar que m'ho crec. I tant que m'ho crec. Escolta, jo ja fa molts anys que m'arrossego al món del Barça. I el les he vist de tots colors, eh? Ho saps millor que ningú. Sí, precisament. Ho saps millor que és un pacte enverinat, això. Que vindran a per tu quan els hi convingui. Sempre has d'estar amb la voluntat de dins d'un club com el Barça, de buscar això, de buscar la unitat del barcelonisme. Vale. Això està... Joan, jo ho tinc molt clar. Joan, saps que qualsevol que pacte que facis amb aquesta gent es cobren tots els favors i viuen d'això de tota la vida. Cadascú és com és. Jo sóc positiu, m'agrada tenir una actitud optimista davant la vida i de mirar endavant i de... Necessitarem moltes energies per revertir aquesta situació. I per tant, et faig la pregunta, crec que és absurd aquesta energia es posar al retrovisor. Et faig la pregunta que més em preocupa. Si tu... Ara no està renyit amb la transparència, que això és una cosa que aquí ho farem. Aquí anem. Sobretot, tinc dues preguntes. Primera pregunta, que és de sí o no. Si tu ets president del Barça, Sandro Rosell tindrà algun càrrec al Barça o no el trepitjarà per res del món? Que em preocupa molt, això. Sandro Rosell és soci del Barça. No, home, et dic algun càrrec. Tindrà algun càrrec? No tinc previst que tingui ningú càrrec. El que sí que és soci del Barça i, evidentment, serà respectat i és un expresident. Sí, això sí. És un expresident que ha imputat el club per un delicte fiscal que havia comès ell, un expresident que li ha retirat la medalla al Cruyff, un expresident que t'ha volgut arruïnar a tu i els teus companys de junta, un expresident que ha estat un càncer pel Barça. I llavors, durant 10 anys de mandat, per cert, no 4, sinó 10 anys de mandat. Durant 10 anys de mandat, 4 i després a l'ombra, aleshores, la gent, que en el fons som laportistes, doncs... No, però és que no estic sol en això, Joan. N'hi ha molts que ens decep aquest esperit conciliador, perquè nosaltres no volem conciliar amb aquesta gent. Si cal ser 4 no i anar a jugar a tercera divisió, anem-hi, clar. Però amb el mal no es pot pactar. Respecto molt el que dius, però insisteixo, són moments de màxima dificultat i aquí el que cal és que remem tots en la mateixa... No. Escolta, jo ja us he dit que tinc la mateixa determinació, estic més preparat i alhora doncs penso el mateix, defenso un model de Barça que és el que doncs vaig fer quan era president, i hi ha gent doncs que s'ha anat apartant d'aquest model i evidentment tenim doncs un conflicte de en quant a la visió de que volem pel Barça. Però escolta, ja et dic, mirem, jo almenys tinc la voluntat de mirar endavant, que insisteixo que no és incompatible amb actuar amb transparència, farem una auditoria, veurem com està, i a partir d'aquí... Si l'auditoria hi ha signes per posar una acció de responsabilitat, el posaràs? Home, si s'han de depurar responsabilitats, clar. Vale. No li facis amb Pricewaterhouse. El que jo no estaré és amb la voluntat de perseguir a ningú. En buscar coses que no hi són. Sí, com va fer tu. Contra nostre, no estaré amb ànim de carnissar-me amb ningú. No, però si fas una auditoria... Intentaré que si es produeixen unes situacions que, com a conseqüència de les pèrdues, que crec que ens trobarem, segur, s'hagués d'interposar una acció de responsabilitat, el primer que buscaria és una solució amb qui han estat els responsables de tot això. Perdó, si creus que trobaràs pèrdues, vols dir que no et creus els números que han presentat, no? Perquè ells han presentat beneficis, si no m'equivoco. O sigui, si tu creus... ells presenten, entenc, pèrdues... Pèrdues d'any natural i beneficis de mandat, si no m'equivoco. A veure, la situació ara està que no estan auditats aquests comptes i, a més no han estat aprovats per l'Assemblea. No, correcte. Per tant, són uns comptes que s'han formulat. Jo, segons les nostres projeccions, hi haurà pèrdues,
Llavors és auditoria. Aleshores, sí, l'auditoria és en qualsevol cas. Tens informació de com estan les coses allà econòmicament? El Font ens va dir que la tenia. Tots tenim informació del que és la situació econòmica del club. El que sí que passa és que, escolta, jo sóc advocat i permetem que mantingui totes les reserves, perquè fins que no vegi els contractes i fins que no vegi els comptes auditats, no podem parlar amb diguem-ne, coneixement de causa i no podem donar una opinió definitiva. Hi haurà pèrdues? Sí, perquè hi ha un deute que és astronòmic i hi ha després unes despeses que són doncs massa elevades i uns ingressos que han minvat. A partir d'aquí s'ha de reconduir aquesta situació. Quin marron, vaya ganes. De veritat, Una cosa... Més ganes que mai. Més ganes que mai perquè el que és fàcil... Més ganes que el 2015, el que segur. Sí. No costa gaire. Sí. Aquí m'ho reconeixes. Sí, no, man, reconec moltes què va passar el 2015? Del que dius. El que passa que, Joan, el 2015... Què va passar el 2015? Jo ja vaig dir que em presentava perquè no m'agradava el que estaven fent els que estaven dirigint el club. I ara jo crec que s'ha comprovat que el que deia, doncs, ha passat. Te'n penedeixes d'haver-te presentat? No, en cap cas, perquè va ser en un escenari de màxima dificultat, però que jo defensava un model de club, que és el que també proposo, doncs per ara millorat, i diguem-ne actualitzat. I ara que ja... Era, es confrontava amb un model de club que veia que acabava malament. I ara que hi han passat els anys, i havent-li fet el que li han fet a Leo Messi, ens pots ja dir que sí, aquest rumor que corre que el 2015 Messi et donava suport a públic, és el que diu el Joel, que et donava suport... Ara t'ho explicaré. Et donava suport públic perquè guanyessis tu? Suport públic no l'ha donat mai. Que te'l va oferir, que et va dir, escolta'm, si vols guanyar, jo surto i dic que et votin. No va passar. Jo amb el Leo i amb molts jugadors que els he tingut de president... Mantinc un contacte, que quan em diuen has parlat amb ells, home, un contacte que mantinc no es pot dir que hem tingut una conversa per parlar de temes seriosos. Memes de WhatsApp. El negre del rabo. Amb la cara de la porta. Un vídeo de Chico Fitness, un rotllo. Vale. Per tant, tu amb Messi hi tens més bona relació que l'anterior junta, entenc, i creus que es pot quedar al Barça? Jo crec que es pot quedar al Barça. Jo crec que es pot quedar al Barça amb una bona proposta esportiva, que ell vegi que tu continuarà guanyant Champions, que continuarà guanyant lligues, copes... I cobra massa pels diners que tenim? Jo diria en genera molts. I em quedo amb això, en genera molts i es pot fer una oferta en funció de les possibilitats econòmiques que veiem quan entrem allà, se li farà una oferta d'acord amb les possibilitats econòmiques del Barça. Ell no es guia pels calés. No es guia pels calés. Però està cobrant 40 quilos nets. Fàstic no li fan. No guia pels calés. Jo estic d'acord, Manel, que fàstic no li fan. A ningú. Però és que no ens fa fàstic a ningú. A ningú. Tu, a Messi, el que haguessis deixat marxar, si teniu aquell pacte... O sigui, si tu haguessis sigut Bartomeu, que ja és una cosa difícil de fer i que provoca urticària, si tu haguessis sigut Bartomeu en el moment que Messi t'envia el burofax, tu l'haguessis deixat marxar? És que jo penso que amb mi el Messi no hagués volgut marxar. Però tu ets un home de paraula, per tant, les paraules que dones, pam, fora. Repeteixo, jo crec que amb mi el Messi s'hagués quedat. Vale, doncs ho seguim. El 2003 vas prometre a Beckham, això és així? Ara que hi han passat 17-18 anys... Això no és així. Hòstia. Ho va anunciar a base. Quan Puigdemont diu que... És com quan Puigdemont diu... No, és el que diu... Jo no vaig dir que no. Aviam, un per un. No foteu. El Magí està dient el que és. Què és? La pàgina web del Manchester United va dir que si jo guanyava les eleccions, ells vendrien el Messi al Beckham al Barça. La pàgina web de... Sí. L'United, que diu Minguella. Sí. L'United. Però això és un pack. Ells vendrien el Beckham a mi, al Barça, si jo era president, condicionat que em posés d'acord amb el jugador. I jo, quan vaig veure allò que ho publicàvem, que a més teníem un acord de confidencialitat, m'ho heu preguntat, tots els companys vostres de professió, em deien, escolta... No, aquí no hi ha cap periodista. Per sort, ni un. Per sort, pots estar tranquil, pots treure't la corbata aquí, si vols. A mi m'agradaria molt que et treguessis la corbata. Sí, el moet. I ja tenim el pack sigalero. El que va passar va ser això, i aleshores em van votar, això és cert? I dic, home, sí, això és cert, condicionat que ens posem d'acord amb el jugador. I ja vam dir que portaríem o el Ronaldinho, o el... Gràcies, Adrià.
o al Beckham. I aleshores vam portar el Roni, que jo crec que... Gràcies a Déu, eh? Va anar bé. Gràcies a Déu. I aquest any tens algun... És allò de repetir les coses i jo ja quasi ni vull desmentir-ho, però això va anar així. Jo mai vaig dir, portaré el Beckham. No. Per tant, i aquest any, tens algú? Ja sé que els contes són els que no hi ha contes, que no sé què, però has parlat amb algú de dir, ei, ojo. No cal que em diguis el nom, no, perquè no, ja... No te'l diré, el nom, perquè ja he dit que no penso dir noms. No, crec. Que aquestes eleccions doncs, són, celebren anticipadament a la fi del mandat, estem a mitja temporada, he estat president del Barça, i repeteixo, mira, l'experiència... Però hi ha noms, vull dir, hi ha noms. L'experiència em diu que no, de dir, no si ho podem guanyat, fer. Si ho heu guanyat. Que no sí. ho podem fer. Si jo dic un nom ara, i ho entendreu, eh? Sí. Pujo el preu. I a més de pujar el preu, rebaixo... redueixo el valor és que té el jugador que jugarà ahir. És brasiler i celebra l'aniversari de la seva germana que cada no, any. Que no penso parlar de... Robinho. De noms. Però realment aquí l'important és si tu tens contactes per desfer-te d'alguns paquets que són... O sigui, és que ni regalats, eh? Amb el, jo, el que jo, el que faré, jo el que faré és motivar en els jugadors que tenim, motivar el cos tècnic. Quan parlo de retornar a la... Però per què vols motivar Coutinho? Per què vols motivar Coutinho? No, Coutinho s'ha de vendre. Per això? S'ha de vendre. Griezmann s'ha de vendre. Està dissenyat el pla... Hi ha pla estratègic per vendre Coutinho, Griezmann... Hi ha un Griezmann, projecte... Hi ha gent, una part del programa és el projecte esportiu, que és la part més important, val, juntament amb, bueno, amb l'econòmic i el social. Liquidem-ho tot i comencem de zero, Joan. El català. Saps què passa? Que, sí, com els restaurants, quan no va bé, cobres el segur. S'ha de posar al revés. Cremes el barco. Els pots cremar el Camp Nou i cobrar el segur? Es pot fer, això? Com el restaurant de Lo Soprano, aquell que li fan. Pots això? Sabem que Koeman... Joan, sabem que Koeman no pot seguir l'any que ve si es vol tenir un bon projecte i no mirar... Ei! No. Opino la pregunta. No opinis la pregunta. Ell va dir que és l'entrenador més guardiolista des de Guardiola. Des de Guardiola. El tio que ens ha fet jugar en 5 defenses. Sí, senyor. No, 5 defenses no. 3 i 2 carrils. 3 i 2 laterals. Nois, ha vingut... Pot jugar molt bé. Ha vingut el senyor Laporta aquí. Disculpa. L'entrenador que portaràs és català o holandès? La, perdona? L'entrenador que portaràs serà català o holandès? O les dues coses. O... Ja t'he dit que no penso parlar de noms. És a dir, jo crec que desestabilitzaria. I ara, escolteu... O sigui, està tot Barça... desestabilitzat. No, home, no. No, home, no. Si juguem com les cabres. El Barça, no hi ha, el Barça no hi ha temporades de transició. Ui, tant! I ara el aquesta que... No. Jo no. Això no és... Això és de transició. Estem jugant amb Braithwaite. Estem jugant amb Braithwaite. Senyor Laporta, com no ha de ser de transició? No és de transició, és de postguerra. No pretenc convèncer-vos, però... Mira, que el Leo hagi dit que a final de temporada decidirà i que ara està centrat amb l'equip i amb intentar guanyar el que es pugui guanyar, això és molt positiu. I si hi ha un canvi... És que ara la veritat és que no hi ha lideratge en el club. Una vegada recuperat Tusquets, el lideratge... Tusquets i Trias de Bes. Una vegada recuperat el lideratge, jo crec que en fi, que això li donarem un tomb. Quina opinió et mereix? I si no, a final de temporada, com tothom té el marge dels resultats i del joc, llavors seria, farem els canvis seria que possible necessita. Que portessis el Xavi? Home, clar. És Arteta? És Arteta! És Arteta! Jo crec que no, eh? Ja tenim la... No és Arteta. No se'n recordava. Que te'n fots d'Arteta? No. Te n'has fotut d'Arteta? Arteta... És un gran amic de programa, Arteta. Que esborbat. Arteta ho està fent molt bé a l'Arsenal. A l'Arsenal. A banda de la seva dimissió, què és el que més t'ha agradat de la gestió de Bartomeu aquests últims anys? Allò de dir, mira, home, això sí que la va clavar aquí. Jo crec que ha estat una mala gestió, com ja vaig pronosticar, que a més s'ha agreujat pel Covid, i, home, si veig alguna cosa que doncs, ha anat evolucionant bé, ha estat el futbol femení, diria. El futbol femení. Ben tirat. Sí, senyor. El pitjor, perdó, Andreu. El pitjor. Algo que diguis... Ho pagarem imperdonable. Haver-se deixat portar per les inèrcies negatives per tal de no afrontar determinades situacions que havia d'haver fet. Quantes paraules com ho dir en una sola frase? Quantes? T'ho puc dir al revés. Hi ha hagut una cosa que he pensat abans i que ara m'hi has tornat a recordar, que és que una de les diferències entre el Joan Laporta del 2003 i fins i tot del 2010 amb el d'ara del 2021 és que entremig has passat pel Parlament.
I és a la porta més... I això... I això... Ja, ja entrem. Incrusteix el cervell... Has estat molt bé aquí, Manel, perdona que t'ho digui. Gràcies. Això és el titular. Més experiència, Manel. Més experiència. Aquest, sí, aquest, aquest toc al mat, com de susurrar una mica. És que si jo no poso aquí un toc al mat, és que si, si m'apunto al vostre to, no vegi. Aquí. Quan tu... Quan tenies a Bartomeu de directiu, tu te l'imaginaves que podia ser president del Barça? O si t'ho haguessin dit en aquell moment, haguessis rebut com Arteta? Tu, tu vas veure, vas dir, ve que brillo els teus ulls. Ja li vaig... diguem-ne retirar totes les funcions i el càrrec. Sí. Aquí? A Bartomeu. Que era del bàsquet? Sí, sí, era l'encarregat del bàsquet. No se'n recordava. Sí, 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 era l'encarregat. Collons, si me'n recordo. Amb una roda de premsa em va desautoritzar en directe, es va treure un paper, va començar a llegir i deia el contrari del que jo havia dit. O sigui, I la bronca que li devia caure devia ser, com a mi ara em pot caure aquesta bronca, Joan, no t'enfadis, però jo aquesta pregunta te l'he de fer. Espera't, que hi ha algun got d'aigua. Algun... No. Tu pots, aigua aquesta taula. Tu pots passejar per Reus amb total tranquil·litat? Total tranquil·litat. Amb total, eh? Amb total tranquil·litat. És que he llegit... No, no, i... És que he llegit... Per Reus i pel Baix Camp i... Bueno, però no pots passar per la Diagonal, que el Freixet fot com la cosa, no? O travetes. Al revés, em sembla que va ser, eh? Cigalero! Ha sortit el Cigalero! Va ser totalment... Però si vas girar tu dient... Va ser fortuit. Va ser fortuit. Vaya quillo, aquestes coses. Els dos hem jugat a futbol i aquestes coses s'accepten. La pantalla. Es queda en el camp. A la Diagonal es queden. He llegit, amb això del Reus, he llegit que tu vas comentar que no tens res a veure amb tot el que va passar, però que vas ajudar una mica. Amb què vas ajudar? Jo mai he gestionat el Reus. No, però vas ajudar. A mi quan em diuen... Escolta, un amic com el Joan Oliver sí. Era doncs, el president portava. I el que ho portava. I però Oliver és el que va posar micros? No, el Joan Oliver no va posar micros, va quedar absolt d'això. Sí. Ah, vale. No, no, era una pregunta innocent, eh? Però, no, ja ho he vist. Ah, no, doncs jo tenia una pregunta, que és quina agència d'espionatge contractaràs si guanyes? Método 5. L'espionatge cap, el que sí que el Barça generalment sempre treballa doncs, amb agents, amb investigadors, per sí, determinades necessitats del club, que et passen informes, però... És, o sigui, el Barça és habitual que contracti investigadors. Si fos necessari, però ara en aquests moments jo et diria que no. Tu, Magí, per quants diners li faries l'espionatge? Jo em dones un exemplar de La Vanguardia amb dos forats? Estic pensant... Jo crec que podríem fer-ho amb els de Missió Impossible. Aquests eren bons. Home, aquests treballaven fins. Treballaven fins i, a més, noves tecnologies, divertits... Per acabar amb el tema, Joan Oliver, que l'has tret tu, jo he parlat del Reus, tu has parlat de Joan Oliver... Em pots prometre, a mi m'agrada que em prometin coses, em pots prometre que no tindrà cap càrrec al club, sisplau, una altra vegada? Joan Oliver ho va fer molt bé com a director general del Barça. Sí, però I a més, quan jo estava de president. Per tant, no ho tinc previst, perquè el Joan té uns altres projectes. I qui serà llavors el CEO? Qui serà aquest és una de les altres joies de la corona. No. Aquest és millor... Per la campanya? No. Això és millor que la pancarta. Espera't, aquell que ha sortit rebotat de la caixa, perdona que no sàpiga el nom del Giró. Jaume Giró. El Giró. Sí, home, que el Jaume... Sí que sap qui és el Jaume Giró. El Giró és membre de la candidatura. Sí. No, no i, a més, és una persona amb uns coneixements... Sí, capaç, és un nivell... Crec que és un màquina. Que és, exacte, tu ho has dit, és un màquina. És un màquina. I aquest serà el director general? Aquest és el no, el director general no. Ah. Víctor Font? Víctor Font, eh? Hi ha possibilitat que sigui Víctor Font. Aquest serà directiu. No contesta les meves, eh? No contesta directiu i amb càrrec. Perdona? Dic que si hi ha possibilitat que sigui Víctor Font. Director general del Barça? No. Per què no? Faria si és un tio que ho fa de puta mare amb el tema seu de la consultoria. Tal. Que, tenim un altre. Tenim un altre. Pensem que ho pot fer millor. Però digue-ho, perquè aquí la gent li agrada aquestes coses. No ho diré, perquè esperaré a guanyar les eleccions i aleshores doncs, tothom ara, sabrà qui serà el director general del Barça. Ara que ha sortit el nom de Víctor Font, em va presentar l'altre dia l'organigrama amb molts noms que havien estat en la teva etapa al Barça. El vas veure, l'organigrama, o ja passes també de l'altre? És que no vull comentar... No, no vas comentar, no. Propostes de precandidats. T'ho comento jo. Jo vinc a parlar... Sí, t'ho comento jo. T'ho comento jo. Però l'organigrama aquell que va presentar el vas veure? Sí, sí que l'he vist. T'agradaria tenir algun nom d'aquells? O tens algun nom d'aquells? Jo tinc el meu projecte esportiu. L'ensenyaràs, eh? I tant. Sisplau. Un dia de... Quin dia? Sembla que estan buscant el dia. El dia 13 tenim l'econòmic. Vale. I em sembla que l'esportiu... no em facis dir el dia perquè és després de l'econòmic. 15-16. 15-16, em diu que el 18. 18. El 18. El 17, però el 18 de gener presentem el programa esportiu de la nostra candidatura. Vale. A on?
Me'l presentem a la Seu. A la Seu, que és a la Moritz, que tens Estrella d'Am contenteta, contenteta, eh? Sí, patrocinador del Barça. Què ha passat aquí? Doncs que Moritz ens va oferir la possibilitat de tenir la Seu i ho vam acceptar. Has tingut trucada d'Estrella d'Am? És que tinc bona relació amb Estrella d'Am i hem parlat. Si tens bona relació amb Estrella d'Am. Penseu que tinc bona relació, entre altres coses, perquè el contracte que vaig fer de la cervesa al Barça va ser amb Estrella d'Am. Joan, ja tens les signatures? El vaig fer jo ja en el 2003 o 4. Tens les signatures? A dia d'avui. A dia d'avui, eh? Anem bé. Vale, sí, vale. Estan fetes. Quants, ja les tens ja? Però en vull moltes més. Quants precandidats creus que hi ha? Quants candidats creus que hi haurà? No, m'ho té ocupat, això. A mi el que em té concentrat és aconseguir el màxim de signatures possibles. Anem bé, però em sembla que s'ha de plantar més. I prefereixes dos, tres, quatre rivals? Ah. M'és igual. Sola polla. Vale. Sí, absolutament. Vale. Avui, hòstia, avui has presentat un... És que ho he vist ara a Instagram i tal. Aquest és la meva font d'Instagram, d'informació. Que proposaves que els socis del Barça tinguessin un descompte del 50% a la samarreta del Barça. Durant 15 dies a l'any. Això és possible? Vull dir, això... Aglomeracions. Això és possible? Sí. Això és possible, eh? Home, portem el programa. Sí, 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 per això. Bueno, però és que ficaves allà... No, com ho dèieu? Proposarem o intentarem o... Mirarem... Això no és intentar, això és un... Això serà així. És una proposta electoral, sí. Durant 15 dies. I UNICEF tornarà al pit? No. Al cul? Depèn. Però Qatar se'n va. Qatar se'n va. Qatar se'n va. Qatar se'n va. És que viu. Ets més nostàlgic que jo. És nostàlgic de Qatar. És nostàlgic de Qatar. Sobre això dels socis. Joan, hi ha una cosa que m'interessa molt a mi. Un moment. És que és relacionat amb això. Fes un punt a part, rapidíssimament. No hi haurà Rakuten, no hi haurà UNICEF, en tens un altre. A veure, el que... Seran propostes innovadores. Seran propostes innovadores. UNICEF molt bé, però era una mica interessats, perquè anaven... UNICEF era de conya. Ells no, ens va donar molt bona imatge i vam ser pioners amb el que és la responsabilitat social corporativa de clubs de futbol i va quedar, jo crec que, la mar de bé. Poses crema, eh? Sí, ho veig molt fines, tu, eh? No, tu. Que et poses crema, eh? És que ara no sé... Jo no, ni crema ni... Sí, la nova masculinitat demana que et posis crema. Ja ho sé, però jo no soc de... No és de cremes. És de old school, eh? Però tu podries ser un tio que surt a la portada de l'Esquire. Sí. La revista Esquire. Hòstia, m'has fotut. No l'ha comprat. Que tenen les barbaries. Joan, jo ara no recordo qui va tallar l'aixeta del tema de fer-se soci del Barça. És a dir, ara no recordo si va ser tu o va ser el Rossell quan va entrar. Jo no, i el que sí que vull... Ho tornaràs a obrir, això? I tant. Vale. Tornem a obrir una proposta concreta. Tothom, això està en el programa, també, i ho vam dir l'altre dia, ho he vist. Ho vam dir l'altre dia, que... Te l'havies de llegir, tu, Manel. No tinc res més a fer. Obrim... No hi ha limitacions per fer-se soci. A partir del moment que torni a ser president. I vot electrònic. Vot electrònic, si el promourem. Si hi ha 15.000 pavos de Singapur que es fan socis i llavors fan un lobby i sempre voten... No hem de tenir aquestes pors. Si passen coses d'aquestes que poden tenir algun interès, escolta, ja les entomarem i ja les solucionarem. Jo sóc l'únic que m'he llegit una mica el programa i he vist... El tema vot telemàtic o electrònic que deies, jo crec que és absolutament necessari. El que sí que és cert és que s'ha fet el canvi normatiu i nosaltres promourem el canvi normatiu. És necessari perquè la gent gran, t'estic parlant d'octu i nonagenaris, no sabran votar electrònicament. Això ens anirà molt bé. I això ens anirà molt, però molt regatabé com a club. Entre el coronavirus i això, no t'ho pensis. Canviarà el Barça. No us ho penseu, això. No us ho penseu, que la gent gran amb això dona sorpresa. Toca iPad, ja toca iPad. Última pregunta de tertúlia, anem per l'1x1 del Magí i el Manel. He vist que en el teu programa tornes a donar molta importància a les penyes. Quan s'acabaran ja aquests privilegis que tenen les penyes? Ja sé que és impopular dir fora les penyes, però quan acabarà aquests privilegis que tenen amb les entrades, per exemple, a les finals, que els altres socis que no som de penyes no tenim? Quin sentit tenen les penyes? Quin sentit tenen? Doncs és un barcelonisme molt actiu. És un barcelonisme molt actiu i, a més, jo crec que han de ser com una extensió del club en el territori on actuen i que, a més, tràmits burocràtics... La penya de les Corts. Què pinta la penya de les Corts? Sense tenir res jo contra de la penya de les Corts, eh? Però vull dir, els privilegis aquests de les finals els hi trauràs o no? És una cosa que diràs més endavant. A veure, en aquest sentit, els privilegis ho tenen en funció de la seva activitat com a penya i el que també hi ha privilegis és, en el nostre programa que hem presentat, si ho has llegit, veuràs que, Andreu, que això fem que els socis abonats que demostrin una assistència
a l'estadi tindran també preferència a l'hora de tenir entrades a les finals. Això em sembla. Jo crec que... No hi ha una puta final, perquè ell no va... Té seient i no hi va. Té seient i no hi va. I, no, i és que no crec ni que l'alliberi. Però ja t'ho diré perquè no hi vaig. Tu també, tu tampoc hi vas, eh? Jo sí que hi vaig. Sí? I tant. No t'hi no vist mai. Acabem. Pots callar, sisplau. Doncs, i a més... Vostès a la grada d'animació hi vas. A la grada d'animació no hi vas, no? No hi vagis. M'agrada molt. Sí? De les coses també que crec que han anat bé. Han anat bé, eh? T'agrada la penya. Què ha passat aquí? T'agrada la grada d'animació. Li agrada tot. T'agrada Goldman Sachs, també. Tot li agrada. Què passa aquí? No obrim Goldman Sachs aquí, eh? No obrim melons. No obrim Goldman Sachs perquè no tinc més temps a tertúlia i passem aquest operú que ha preparat el Magí i el Manel. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Joan, ara aquí pots descansar 5 minuts, perquè si vols... Sí, no t'ho farim aigua, fixa't que no tenim ni... Aquí no tenim aigua per nosaltres, estem secs aquí. És una tortura. Ni aigua per... Fan un 1-1, entenc que el partit aquest que vam jugar sí, l'altre dia... Sí, l'1-1 del Barça contra l'Osca, que va guanyar el Barça 0-1, si partidàs. No m'equivoco, al camp de l'Osca, i l'hem fet temàtic basant-nos en les comparacions, ens hem basat en la rave, la rave de Llinars del Vallès que va haver-hi, no sé si la vas seguir, Joan, no sé si vas pensar en algun moment, encara m'hi traurem el cap, però saluda, demana signatures. No, que el tema de la Covid és molt seriós. És molt seriós. Vinga, endavant. Llavors, si et sembla, jo llegeixo els noms i en Magí fa el ramat. Com vinga. Doncs preparem-lo per 1, que és una secció que... És del Joan. Sí, l'hem provat amb Joan. Però avui s'ho mereix. Som-hi, va, amb el número 1, a la porteria, el nostre Ivan Drago, Marc-André Ter Stegen. El tio que li diu un mosso, me tengo que levantar el lunes a les 5 pa generar riqueza. D'acord? Perquè sempre intenta projectar una imatge de tio professional i responsable, encara que al seu voltant la cosa s'estigui desmoronant. I tanmateix, en el fons, és un tio que li va al descontrol cosa fina, perquè disfruta en el caos i se li nota, però quan anava amb maldades, va demostrar la seva valentia en les sortides. No importa com de fotuda estigui la cosa, saps que pots comptar amb ell fins al final. Amb el 2 lateral dret, el Dani Alves d'Hacendado, Serginho Dest. Dest és l'italià que ve amb la rulot i aparca dins de la nau. D'acord? Espitadíssim tota l'estona, sempre amb els ulls que sembla que li hagin de sortir de les òrbites. Venia de fora i despertava suspicàcies, però la veritat és que està plenament integrat i ho va donar tot, encara que no va acabar de brillar. Porta molta festa seguida a sobre i se'l notava cansat. Morirà als 27 anys. Centrals amb el 4, el soldado de Dios, Ronald Araujo. Home. La Zoe, la noia que va sortir al TN ensenyant una capsa de PCRs. Màxima il·lusió, màxim entusiasme i totes les ganes del món per aprofitar aquesta oportunitat mentre duri. En un molt bon estat de forma, és el típic central marcador que se t'enganxa com una paparra i no et deixa el pau en tota la nit. Al seu voltant tot és decadent i cau a trossos, però és molt feliç perquè hauria matat la seva mare a canvi de poder ser allà, com segurament va fer. La noia, no, Araujo? Amb el 15, Clement Sena de Picoteo, l'Englé. L'Englé és rabero francès amb la mascareta de La Casa de Papel. Li va tocar exercir el paper de líder en absència d'un català i el va acceptar sense problemes. Va trobar una nova parella de ball aprofitant que l'habitual s'havia quedat a casa i es va sentir còmode en tot moment. Va recular quan tocava per evitar disgustos i fins i tot ens atreviríem a dir que va contagiar molts dels seus companys. Lateral esquerre, amb el 18, l'única persona que accepta la seva alopècia pitjor que Xavi Vilajoana, Jordi Alba. El borratxo que pixa els bafles. Les seves escapades van ser un perill constant, tot i que, com sempre, va ser incapaç de contenir-se. Va anar amb la polla fora la major part del partit, oferint en segons quins instants algunes imatges de decadència. No té por d'espatllar les coses perquè sap que vindrà algú al darrere a arreglar-ho. Probablement un francès. El pivot amb el 5, Sergio Patillas Finiques Busquets. És l'alcalde gordo de Llinars del Vallès. Se suposa que havia d'imposar la seva jerarquia, que totes les operacions passessin per ell, però està en un estat físic tan deplorable que pràcticament no es pot ni moure. És el típic tio que quan perd el comandament a distància, entre els plecs del sofà, es bufega així... quan l'ha de buscar. Està en un moment de la seva vida en què només pensa en jubilar-se i que el deixin en pau d'una puta vegada. Amb el 21, el guiri del càmping de l'Estartit, Frenkie de Jong. És la noia gòtica del Serrell que ensenya les tetes amb una creu tatuada al mig. Cobrint molt de camp, es va passar la festa fent corredisses amunt i avall per estar sempre al mig de la jugada. Mai no rebutja el cos a cos ni el joc físic,
però ningú no té ni idea de quin és el paper que juga en tot això. No se sap si és una persona nascuda per ser líder o només algú amb un gran talent per les arribades. Al final va aconseguir el que es proposava, que era ser protagonista. Amb el 16, el millor que ens han donat les Illes Canàries des de Toni Santos, Pedro González López Pedri. El tio que en plena càrrega policial era a primera línia fumant-se un piti i bevent birra de llauna amb un somriure als llavis. Va ser l'autèntica estrella del partit i el que va donar més espectacle de tots. Motivat, creu en el projecte i és capaç de fer una mica de tot sense que se li caiguin els anells davant de cap tasca. Tocat per una vareta màgica que el fa estar per sobre de tot i de tothom. Al final el va recollir el seu pare amb el cotxe perquè ell encara és adolescent. Amb l'11, el príncipe de Zamunda, Ousmane Dembélé. És la penjada que va a la ràbia amb el pijama d'unicorn rosa. Tot i tenir la mirada permanentment alienada d'algú que ha vist coses molt fosques, la seva sola presència sempre és motiu d'alegria. Sempre movent-se entre la generalitat i la vergonya aliena, té alguna cosa diferent a la resta que fa que no puguis apartar-ne a vista. Amb aparicions intermitents, de ben segur va acabar a casa la festa menjant-se un Burger King. Amb el 10, amb més ganes de fotre el camp d'aquí que un adolescent de ressaca al dinar de Nadal, Lionel Messi. Messi és el DJ amb la taula plena d'estupefaents. Més endarrerit que de costum, sense buscar el protagonisme i jugant molt bé entre línies. Ens va tornar a regalar alguna punxadeta memorable. S'ha de mirar perquè és capaç de dur a terme la duríssima tasca de tirar endavant un espectacle deplorable, rodejat de tios molt joves o molt perduts, alguns dels quals es mouen com si fossin zombis. Els ritmes i les modes van canviant, però al final sempre és ell qui et salva la festa. Acabem l'11 titular amb el nou, l'armari empotrat, Martin Braithwaite. És el gos pollós d'algun perroflauta, vale, perquè va disfrutar com un condemnat corrent amunt i avall amb la llengua fora. La majoria de les seves carreres no tenen cap sentit ni criteri, perquè el tio no entén res, no té ni idea de què passa al seu voltant. Ell només veu cossos movent-se a un ritme concret, però sap que haver vingut ja és un regal que no li tocava i, per tant, és el més feliç de tots. Passem als suplents amb el 28, Òscar Mingueza. El senyor del tractor que ajuda els Mossos a entrar a la rave. Pagesot de poble que va entrar a última hora per salvar els mobles a base d'embestides poc elegants però sempre efectives. Ningú no comptava amb ell i vés a saber quan el tornarem a veure, però de moment funciona. Amb el 8, Miralem Pjanić. És la periodista Anna Ponsí. Home. Molts quilòmetres recorreguts per acabar mirant-s'ho tot des de la distància. Se li va permetre entrar al terreny de joc quan ja començaven els minuts de les escombraries i tothom se la mirava com si hagués vingut allà a tallar el rotllo. Amb el 7, Antoine Griezmann. Sergi Pla, comissari dels Mossos, que va ordenar les càrregues en què li van treure un ull a Esther Quintana. Ah, sí? I que va estar allà negociant. Odiat per tothom, la gent es pregunta com és possible que encara sigui aquí quan hauria de ser fora o, si m'apures, a la presó. Perquè en el passat ha demostrat que quan ha de controlar pilotes només passen desgràcies que en un país normal serien delicte. Va estar la major part del partit amb els braços creuats i no hi va intervenir fins a l'últim moment, quan la papereta ja estava solucionada. Ho va veure pràcticament tot des de la barrera, però com a bon mosso d'esquadra li hauria agradat ser a l'altre costat. I acabem amb l'entrenador Ronald Koeman. És Pere Ferrer, el director general dels Mossos, que sembla Albert Santín de gran. És veritat. Va intervenir tard i malament, com sempre. Va fer veure que tenia la situació sota control amb la seva tàctica de posar cara com d'estar fent caca, però va anar de poc que la situació no se li anés de les mans i acabés en desastre. L'han fet responsable d'un grup d'analfabets disfuncionals molt ben acostumats i certament la missió no és fàcil, però el mínim que pot fer és admetre que no se'n surt. Informa Vidal, periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No, si quieres un hijo de puta. Y el nombre de Jesús Gil no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Vale. Tornem, digue'm. Ara mateix, no, que m'estaves mirant, però no sé què m'estaves dient. No, dic que parlava jo primer. Parles tu primer? Ja portem 200 programes així. Parla, per favor. Com que... Bé? Estàs bé? Quan? Has aprofitat. No, és que he vist que has aprofitat per fer... Una cabeixeteta? No m'has dit que em relaxi. Sí, no, no. Ha contestat quatre whatsapps, ha fet... Vale, ara ja anem un altre cop per tu. Crec que ja estàs, ara ja sí, còmode, tal. Ara ja sí que ja podem... Manel i Joel, allò que feu poli bueno, poli bueno. Sí, poli, comença tu, Manel. Fem una pregunta a cadascú de nosaltres. Són preguntes amb dinàmica. Llavors, en aquest primer bloc, la pregunta són preguntes de sí o no. Mira. Si et vols extendre per ser tu, potser et deixem en alguna ocasió, però en principi hauria de ser sí o no. Començo jo. No ho serà ni una. A dia d'avui, qui està pitjor de pasta, el Barça o Joan Laporta? Sí o no? Sí, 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 sí o no?
Vale, en aquesta concreta pots respondre concreta, Barça o Joan Laporta. Qui està pitjor? Estàs tu pitjor del Barça o vas tu? Home, a veure, tot és recuperable, tot és revertible, en dues parts. Però qui fot la panoja? La candidatura teva? El tio que ha vingut allà amb la panoja, amb com dius tu, la posem a Escote. Escote? Escote. Escote, vale, vale, vale. Vale, Joel. És una pregunta molt difícil de fer, vale. Molt difícil de fer, però te l'he de fer perquè ningú te l'ha fet i és un rumor que va corrent, vale? Però és sí o no? O... Sí o no? No, aquesta és sí o no. Aquella no era. Jo no era del Barça. Però has de dir la veritat, eh? Has de dir la veritat, eh? Joan Laporta, t'has fet la cirurgia estètica? No. Vale. Ja està. Si tu m'ho dius, jo m'ho crec. Hi ha gent que ho diu. I punxadetes de Botox, alguna cosa? No, no, no. És així, el tio. És així, de... I punto. De fàbrica. Hi ha callar amb boques, ja. De fàbrica. Segona pregunta, si no m'equivoco... Que fas allò d'acusar. Sí. I els altres callar. Manel. Com se t'ha acut insinuar això, Manel? No, la porta, no et fa por que a canvi dels tan preuats 5 o 6.000 vots nunyistes que necessites per guanyar estiguis fent tractes amb gent que t'estan embaucando i que diuen que són del Barça i no lo són? És que no estic fent tractes amb ningú. Llavors no. No. Les respostes no. No, et fa, no és que no et faci por, sinó que no estàs fent tractes. Exacte. Va. Joel. Saps, dues preguntes en una. La primera és què et va semblar veure't en una portada del Mundo Deportivo sense fons negre. I la segona és no què, és sí o què no. Ha passat que ara de sobte et sembli tan bona idea el contracte amb Goldman Sachs? Igual tenen relació les dues. Ai. A veure, a mi sí. Parlen de la nostra proposta i la volen posar en portada i, a més, doncs, amb una enquesta... Escolta, com han canviat tot, eh? Bé, és senyal de que veuen de que tenim, doncs, possibilitats i que ho estem fent bé i que podem guanyar. El... Goldman Sachs. Goldman Sachs? Què has preguntat per Goldman sí, Sachs? Sí, vas dir que et semblava interessant. Jo ni puta idea. És un tema que no... no... Goldman Sachs, sabeu que és qui... Doncs ha fet la proposta, ha firmat un contracte amb el Barça que està signat i està pendent de ratificar per assemblea. Goldman Sachs és la polla de Satanàs, per qui no ho sàpiga. Els anticapis, sí. Els anticapis. Nosaltres som anticapis. Jo no. Segurament no. Jo diria cap al socialdemòcrata. Ni ho valoro a favor ni en contra fins que no vegi el contracte. L'ho firmat. El concepte, que m'han explicat gent acreditada de com està estructurat aquest contracte, és, no està estructurat com una operació immobiliària, vale, que hi ha una garantia immobiliària, sinó que està estructurat com el finançament d'un projecte d'entreteniment. Bueno, vol dir que la garantia de retorn de la quota del préstec són l'increment d'ingressos que representarà l'explotació dels Baibarça. Ho estic entenent perfectament. No, ja ho veig, que poses cara d'entendre-ho, eh? Vale, vale. Aleshores... No, és que tinc la fama de ser subnormal. Després m'ho explica, Joel. No, jo t'ho explico fàcilment. Acabarà un tio de Goldman Sachs a la junta, a les reunions de la junta directiva, amb la polla sobre la taula per a placa de placa. Sí, perquè si no pots pagar les quotes, aquest tio dirà, vine, deixa'm a mi, que ja veuràs tu com pagaràs les quotes. Home, això ho sabem. Tenim l'opció, de no ratificar el contracte. Vale. Tenim l'opció, jo crec que si no m'agrada el que veig que han signat, tinc l'opció d'escolta, de dir, reestructurem això, canviem-ho, o si no... O no fer l'espai Barça i ja està, no passa res. El camp s'aguanta, sí o no? S'aguanta el camp o no? Ja tenim doncs, el projecte urbanístic aprovat. Està pendent de l'atorgament de la llicència, però sí que és cert doncs, que ha costat molt aconseguir doncs, que l'Ajuntament ens definís un espai. Doncs ja el farem. I, sí. A mi el d'en Foster m'agradava. Ja el farem. A mi m'agradava. El Foster era maco, Jo el que voldria era fer... Maco. Aquell era molt guapo, eh? Financiï Goldman Sachs... S'està follant la secció. O qui sigui, perquè jo no dic que ha de ser Goldman Sachs, eh? No hi ha massa gent, tampoc, ara que vingui amb la pasta. No, sí que n'hi ha, No us equivoqueu, en aquest sentit, doncs hi han altres possibilitats i les contemplarem. No tenim. I ens quedarem la més interessant pel Barça per fer això, per fer l'estadi, per fer la torre corporativa, per fer l'edifici... Torre corporativa? Sí, hi ha tres torres, hi ha tres edificis. Tres torres. Tres edificis. Ah. Tres edificis, un d'ells és el corporatiu, on estarien les oficines del club, l'altre va per un hotel i l'altre va per jugar a tercers de la indústria. Per qui vulgui tenir allà una oficina... Més o menys, però sí, de la indústria. Vale, seguim, sisplau. Fa uns anys ens va visitar aquí a la Sotana Alfons Godall, el que havia estat el teu Sancho Panza durant una època, no sé si encara a dia d'avui... És amic nostre.
nostre, eh? És molt amic nostre. I amic meu. Alfons, més nostre, ja, eh? No, jo crec que més teu. Heu compartit més coses. Jo des dels 6 anys. Ja, des dels 6 anys. Ens va explicar Alfons Godall que durant el teu mandat, en el qual ell era directiu, al vestidor del Barça hi havia l'anomenat clan de la Caipirinha. Sí. Si no me recordo malament, Deco, Ronaldinho, Maxi López, Mota, gent maquíssima, gent sana. Sí. El clan de la Caipirinha es dedicava, sembla ser, entre d'altres activitats, sempre segons Alfons Godall, a fer-li bullying a Bojan Krkić i a fer orgies. Tu això ho pots confirmar? Jo no vaig participar mai en aquesta... Del bullying. No vas participar en cap orgia? Però... Ni d'això que dius de les orgies. T'estàs enrient d'una cosa molt forta socialment, que és el bullying. Els nens. Joan, no pot ser que siguis així. Estan fotent de Bojan Krkić. Ha fet una broma excel·lent. Li posaven la polla aquí sobre i li feien els mortadelos, que diu... Amb el Bojan vaig estar parlant l'altre dia. I com està? Ara escriu a l'esport. Està bé, me l'alegro moltíssim. Està molt bé. No, ara en sèrio, Joan, tu diguéssim, participaves d'una certa política de fer la vista grossa amb tota aquella gent, amb tot, quan tot anava bé, si volien sortir de festa, doncs que sortissin de festa, si se'ls havia d'aconseguir coses, doncs se'ls hi aconseguien coses, no sé, des de treure multes fins al fet de dir, bueno, pues si avui no vols entrenar, doncs no passa res, el club no, això t'ho no tapa. Passava, això no passava, estava ben... No passava mai. Estava ben organitzat, els jugadors estaven endollats, la prova està que ho guanyaven tot. Quan et deien el Ronaldinho avui farà gimnàs, quan el Ronaldinho deien avui farà gimnàs, realment el Ronaldinho estava fent gimnàs. Estava fent crossfit en aquell moment. Ja. Jo ara m'acostumo a recordar les coses bones. Coses bones. I el Roni ens va durar molt. Molt. Vinga, seguim. Joan, completa la frase. El pitjor president de la història del Barça és... Ja ho dirà la història, no ho he de dir jo. T'ho pregunto tu perquè la història... Però no sóc jo qui... Però la història l'escriuen els guanyadors. Tu ets un guanyador? Jo espero continuar... Doncs escriu la història. Continuar guanyant. Has dit Bartomeu? No. Aquí no entraré perquè, escolta, la història del Barça encara no s'ha acabat. El millor president de la història del Barça és... A mi em decep profundament que em donis la resposta que donen els nuñistes per no dir el teu nom. El teu, és que tu... Digues, hòstia, soc el millor president de la història. Ja està, no passa res. Joan, tu has vist, t'has fixat amb la samarreta que porta el Manel? Sí. La tens o no, tu? Que ets tu? La tens? És que ets tu. És el Dean Martin, no? Quina merda. Joan, de tots els precandidats que hi ha actualment, no pactaries mai amb... Amb cap. Vale. Això m'ho crec. Ara fes un exercici d'imaginació, vale? Hola, Jan del 2003, sóc el Jan del 2021, m'han dit que només et puc donar un consell i és aquest. O sigui, tu ara, el Jan del 2021... Tens oportunitat de parlar amb el del 2003. I donar-li un consell. Qui li dones? Continua sent autèntic i dient la veritat. I vigila amb el grup Godó. I amb el Sandro Rossell. Vale. Ara vigila amb el Sandro Rossell. Tria una d'aquestes dues opcions. Per anar a passar un cap de setmana llarg. Tinc un pont llarg. Llarg? Sí, un cap de 5 setmana. 5 dies. Més de 48 hores? Més de 48 hores, sí. Fotos de setmana llarg. Bueno, difícil, 48. Que trobis. Reus o Uzbekistan? Un dia. Va passar... Cap de setmana llarg. Sí. Home, a mi Reus m'agrada molt. I Uzbekistan. Collons, a mi el país m'agrada molt. Ja bé sigui... Al sud, al nord... Tot. Depèn, home. A Lleida no se'l. Quan fa que no hi vas, a Uzbekistan? Falla bastant. Seguim. RAC 1 o Catalunya Ràdio? Quina ràdio escoltes més? Això és molt fàcil de respondre. La ràdio escoltes més. Tu saps abans el que tens quan éreu ràdio, Sotanero, ara ja. No has escoltat la Sotana en taputa, Avui, els 2 minuts abans, li han dit que venia aquí. Sí. Ara, aquell és l'Andreu, aquell hi ha dos calvos. Santi Nolla o Cristina Cubero? Us heu presentat vosaltres, home. Ara. Sí. És veritat, això. Santi Nolla o Cristina Cubero? Per fer què? Exacte. Per anar a Uzbekistan. Amb qui t'aniries a Uzbekistan? M'aniria amb cap dels dos. I per, com a preferència com a periodista. Personal. Periodista. I qui t'aniries a fer una cervesa enverinada? Dels dos. La seva. Enverinada. Clar, la seva. La seva, no la teva, eh? La teva no. La teva seria tonto, anar-hi. Si ja saps que està enverinada i te la veus. La Cristina Cubero no la pots enverinar perquè ella enverina la cervesa. No tinc un tracte amb ells per anar-me'n de cap de setmana. No sí, home, sí, digues, que són imbècils els dos. Joel. Quedar-te amb calçotets a l'aeroport o presentar-te a les eleccions del 2015 amb bermudes i xancletes, que bàsicament és el que vas fer. A les dues coses. I molt més moreno que el que tocaria per l'època de l'any, que és una cosa que estàs tornant a fer. No sé com, però...
tornes a estar morenos. Si era juliol. No, era maig. Com es feia aquell, allò, Barça, Cruyff, Unicef... La Masia i Unicef. La Masia i tot allò. Era maig, eh? I estaves morenet i no hi havia fil. Ja havies tocat Sagaró. Ja havies tocat Sagaró. I no hi havia filtres d'Instagram encara. Piqui, regalei. Aquelles paelles amb el trapero i la rola. Vinga, va. Un dia que no. Última, Manel. Tirar-te xampany pel cap a Luz de Gas o fer-li la traveta a Toni Freixa pel carrer? Home, tota la vida tirant-me xampany. perdona que t'ho digui, flipa, això... No? No, no és que m'ho digui, és que és una manera de celebrar un moment de... Que sembla que no pugui celebrar, hòstia. Sí. Això va ser perquè vam guanyar un partit al Madrid i estàvem contents. I no me la vaig tirar jo. Una altra cosa com la del Beckham. Qui te la va tirar? El Godall? Te la va tirar el Godall? No. Me'ls van tirar un amic uns amics del Márquez, tu, uns mexicans. Hòstia. En sèrio? Sí, la aquella de dalt no és meva. Hòstia, doncs ho mirarem. No, aquella sí. No, això era puro, el puro sí que l'agafava. Aquesta és meva. Però Joan, Joan, si ets president i has de celebrar les coses, i vull que paguis amb la targeta del club tots aquests xampanys, eh? Sí. No. Hosti, seria l'Olita. Això t'ho estic dient ja. Això no. Ni fotocòpies, ni tonteries, home. A lo grande, eh? A lo grande, el xampany. Heu acabat amb això? Grande, que no et treguin res, no Joan. El cap en alt, sempre. Passem a vegir amb el test. És molt important, aquest test. Sí. Ah, hi ha un test, ara. Sí. No s'ha llegit res. Vagila amb el test. Vagila amb el test. Vale, aquí et faig 10 preguntes. Cascos. 10, no cal. 10 preguntes sobre el Barça. Aviam els teus coneixements sobre el Barça. De moment tenim la classificació, són 10 preguntes. Tenim liderant aquesta classificació Víctor Font amb 4,5 punts. Sí. Lluís Fernández Alà, 3,5. Xavi Vilajoana, 3,5. I Agustí Benedito, 3 punts. D'acord? És el teu torn. Són preguntes una miqueta difícils, eh? Jo... Són molt difícils. No. Difícils que t'hi cagues. A tu te les he posat vagiletes. Vagileta, Joan. Gràcies. Quants gols va marcar Koeman amb la samarreta del Barça? Home, facilíssima. Aquí és un més menys, eh? És un més menys 5. Sí. Jo diria que el de Wembley val per tots. El de Wembley... Has de donar una xifra, Joan. Tots els candidats participen. Està preguntant una història que és els gols del Koeman. El gols del Koeman, que és el nostre entrenador. Jo diria que el vaig veure gairebé tots, tant els penals com les faltes. És que no els tira, tio. 34? Koeman... Quants, home? Quants? A veure, xutava totes les faltes, tots els penaltis. Amb el Barça. Fes un càlcul i digues un número. Espera, que els està comptant, que se'ls està recordant. 29. 67. A quin equip... Joan, a quin equip va marxar Zubiria quan va deixar el Barça? A quin equip va marxar Zubiria? Sí, Zubiria venia del Racing de Santander, si no recordo malament, i després se'n deuria anar a algun equip argentí, no? El Mallorca. Bueno. Tenia l'Ibagaza, sí. 0,5. Quin és l'expresident, Joan, quin és l'expresident viu del Barça de més edat? Expresident viu, eh? Del Barça de més edat. Aquesta s'ha de pensar. Hòstia, l'hem de pensar aquesta perquè... Viu, eh? Núñez no, eh? No. Raimon Carrasco. Bravo. Bueno. Bravo. Sí que, joder! L'has encertat, Joan. Noi. Quants punts té ara, de cop i volta? Això són 1,5, de moment. Collons, sumat més punts del cas. No, perquè el de Mallorca, que dic que està ple d'argentins, doncs a mi m'ha fet gràcia. A quina localitat podem trobar la penya barcelonista de los enamorados del Barça? Si és les penyes, avui has tret una de les penyes, Joan, però... Los enamorados del Barça. Sí. Fora de Catalunya. Home, sí. Tu què et sembla? Home. No, podria ser aquí. Podria ser, perfectament. Podria ser. Què has dit? Fora de Catalunya? Sí, home, sí, però clar. Vinga, va. Andalusia? Joder, tio, molt bé. A Màlaga, en Taquera. Mig punt, aquí et dono. Dos punts. Dóna-li 0,75, perquè... No? Sí, home. Quin dorsal portava Ezquerro el dia que el vas presentar? Això sí que ho has de saber. I pràcticament mai més, perquè, i pràcticament només aquell dia. Va portar l'11. El 14. Sempre 14, companys. Sí, senyor, sí, senyor. Com es diu el segon entrenador del Barça? El segon entrenador del Barça. No, molt difícil. No m'atreveixo a pronunciar-lo per no... El nom és molt fàcil. No vols faltar-li el respecte. Joan, el nom és molt fàcil. Quin tio. No, home, molt difícil. Alfred Schroeder. Schroeder. Sabries dir l'11 titular amb el que el Barça femení va jugar el seu últim partit de Lliga? Has dit que era la millor obra de govern de part. Si vols, t'obro la porta, Joan. El seu conjunt.
Jo sóc un home que promou l'esperit d'equip. Sí, sí, i no voldria, no voldria deixar-me en cap. No. Mig punt. No, però no me'n pots dir ni... No, no, que no voldria deixar-me en cap, que després s'ho feren. Que tinc l'experiència d'haver estat president i després que s'ho feren. Que les dones com són, eh? No, no, no. No, no. Home, va, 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 vale, et dono mig punt aquí. És una broma, eh? Tres broma. Punts portes. Pregunta 8. Quina és la clàusula de rescisió de Junior Firpo? Digue'm un número, sisplau, no em diguis masses. 60? 200. Hola! 200. Però no ho pagarà pas ningú, això. 200 milions. 9. Quants milions de pessetes va costar Codro al Barça? Ho pots dir pessetes o, si vols, ara en euros, si ja només penses en euros? No, no, no. En pessetes. Podem dir-ho en pessetes. Has viscut més en pessetes que en euros? Meo Codro. Meo Codro. Sí, senyor. Pichichi. Sí? Sí, però... Tot el pal. Tot el pal. Milions de pessetes. Milions de pessetes. 200 quilos? 700. 700. 700, que són 4,2 milions d'euros. Quanta pasta. I l'última és cultureta general, oiem com, vas. Quina és la capital de Nigèria? Víctor Font Maclavala de Yemen, eh? Nigèria. És molt important saber les capitals d'Àfrica, també. Sí, no només les de... Lagos. Abuja. Però has dit un nom i per mi... No, clar, que l'han canviat. L'han canviat, l'han canviat. Abans era Lagos, no? Collons, que abans era Lagos. Quan vau estudiar vosaltres. Clar. Vale, però si jo et faig el sumatori... L'escola era Lagos. 4 punts has fet. Has fet 4 punts, quedes per darrere de Víctor Font, Joan Laporta, Lluís Fernández, Alà, Xavi Vilajoana i Agustí Benedito. Ens queda només un minut, Joan. Si no dius Alà, pot ser qualsevol persona de Catalunya, pràcticament, no? Lluís Fernández, Lluís Fernández pot ser qualsevol. Ara, Joan, et deixem amb el nostre estimadíssim públic i gent que paga, sí, i gent que està veient tot això, gent molt jove que és sòcia i que vol votar. Tens un minut per demanar... Som una bossa de vots. El vot per tu. La càmera és aquesta, la teva. La d'aquí tens un minut, que comença quan tu vulguis, com sempre, tot el que amb fas. Amb la música, aquesta. Endavant. Endavant. Va, tira, tira. Doncs... si voleu que torni l'alegria al barcelonisme, doncs voteu-me. Si voleu que es refloti econòmicament el club, voteu-me, perquè tinc l'experiència de ja haver-ho fet. Ho vaig fer el 2003 i ara ho podré tornar a fer. Això és un missatge de tranquil·litat, eh? I no feu cas al que us diuen, que això és molt, molt difícil o impossible, perquè treballant, treballant i treballant s'aconsegueixen les coses. I aquí el que s'ha de fer és treballar i treballar i treballar bé. Si voleu que el Barça continuï sent, doncs, propietat dels socis i sòcies, voteu-me. I si voleu compartir el repte més gran de la meva vida i dels meus companys de candidatura, doncs acompanyeu-nos i tots units fem força, tornarem a posar el Barça a la primera línia esportiva, econòmica i folladora. I cigalera. Un dia. I Catalunya independent. I serem independents algun dia o no? Ho tornarem a fer, tornarem i encara fer millor. Els carrers seran sempre nostres. Sempre. Aquest himne mal sonat de l'himne espanyol sonarà al Camp Nou si tu ets president del Barça? Deixaràs que la selecció espanyola jugui a Barça? Jo crec que això seria una equivocació, i des de la Federació Espanyola jo crec que no ho contemplen, i nosaltres no pensem que seria una mala decisió. Tina, gràcies sempre. Doncs amb aquest missatge, Joan Laporta, moltíssimes, però moltíssimes gràcies per venir aquí. Quedo amb la paraula que m'has dit, que quan siguis president del Barça ens tornaràs a venir a visitar, això que ens has promès. El que us he dit és que tornaré a l'alegria al barcelonisme. Vale. I veniu-vos a visitar sempre que m'haveu convidat, he vingut. Vale. Perfecte, doncs amb aquestes paraules, sempre que l'hem convidat, ha vingut, ens despedim. Dilluns que ve tornarem, sí, no sé si amb més precandidats, no sé si estem avorrits. Pere Riera, per favor. Pere Riera. Forma Barça. I el cap de premsa de Pere Riera. Pere Riera. Pere Riera. Vale, doncs moltes gràcies a tothom, ens veiem dilluns que ve. Adéu-siau. Molt bé. Vale. A la nit, la sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol, porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Però els dies estan innocents, això ho diu, no? És veritat, aquest tema, segur, eh? No, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? Un programa d'esports, és a dir, de futbol.